És una pregunta una mica complexa. De memòries hi ha de molts tipus i les diferents memòries s'emmagatzemen també en llocs diferents. Per exemple, a grans trets tenim la memòria implícita, que és aquella memòria en la qual nosaltres fem de manera inconscient. Per exemple, un cop aprenem a anar amb bici, això no se'ns oblida i sempre que agafem una bici doncs sabrem fer-la anar. I aquesta memòria es troba en diferents llocs del cervell, el còrtex, per exemple, i altres zones. I després tenim la memòria explícita, que és aquella que fem conscientment, com per exemple el que aprenem, el que vivim, etc. I això s'emmagatzem en una regió que es diu hipocamp. Llavors, després hi ha una part molt important, que totes aquestes sensacions, tots aquests sentiments o emocions, per exemple, segur que si penseu en un record, no només sereu capaços de visualitzar el que vau fer en aquell moment, sinó que també podreu sentir, arribar a sentir el que sentíeu en aquell moment. Com passa això? Doncs això és perquè tenim una regió del cervell que es diu amígdala, que permet com recordar, emmagatzemar aquestes emocions. L'amígdala participa en diferents processos en el cervell. Per exemple, les sensacions de por o d'alegria, el processament d'aquesta informació té lloc en aquesta estructura. També els sistemes d'aprenentatge per recompensa. No? S'ha vist en ratolins que si tenen una recompensa, doncs aprenen més. Això també està vinculat a l'amígdala. Però una cosa molt important que fa aquesta regió és donar un component emocional als records, a les experiències. I sabem que si les experiències tenen aquest component emocional, es recorden molt més. Segur que vosaltres recordeu molt més el primer petó o alguna cosa que us va fer sentir por, fins i tot ràbia o alegria, que no pas el que vau estudiar l'any passat a mates. Això segur. Doncs això és perquè aquest component emocional reforça el record i fa que el recuperem més fàcilment i s'emmagatzemi, es consolidi millor en la nostra memòria. I això és possible gràcies a que l'hipocamp, que és el lloc on s'emmagatzema la memòria a llarg termini, i l'amígdala estan molt connectats a través de les neurones i la informació viatja d'un lloc a l'altre de manera molt ràpid per consolidar els records amb aquest component emocional.